no anem bé. Com estàs, Llorenç? Batlle de l'Aró, com estàs? Hola, bon vespre, Joan. Estic emprenyat, estimat, perquè estan parlant aquests dies a Canal 4 d'ineficiència, d'ineficàcia, d'una administració que en comptes d'ajudar posa pegues, i jo te conec fa molt d'anys, ets un home jove, jo crec que ets dels batlles més joves d'aquí, ets una persona que em mira de més perquè t'he conegut abans de ser batlle i és un home que és jurista, té dues carreres, i filòleg. I a més té temps per ser el batlle del seu municipi. I a més sempre te contesten els missatges quan li envies. Tot d'una que pot, perquè té 50.000 històries a reunions, però te contesta, no és com altres. I sobretot quan... Bé, no vull dir qui. Però no te contesten, mai. Però en Llorenç Perelló sí te contesta, t'atén, t'aporta solucions. Llorenç, gràcies per dedicar-nos aquesta estona per parlar una miqueta en especial de l'Aró. Com estàs? Com ho dus? Home, ho duim com se pot. Crec que és un moment difícil per tots i aquells que ens ha tocat tenir responsabilitats públiques en aquests moments, en el final no saps molt bé cap on tirar, vaig seguint les instruccions que te donen des de més amunt, que són els que en teoria tenen aquesta informació i haurien de dur a la batuta, i anem fent, sobretot torejant les situacions que canvien no en setmanes ni en mesos com abans, sinó en dies o fins i tot en hores. Aquests dies passats en són un exemple. Hem passat de tenir una situació dijous, una divendres, una dissabte, una diumenge, un altre dilluns i un altre ahir. De moment avui no ha canviat encara res, però... Clar, és que t'anava a dir ara, què te diuen les alaroneres i alaroners, quan tu surts en el carrer, què han de fer? Llorenç, jo no sé si puc tancar bar, si el puc obrir, què te diuen? A més, la gent a vegades se pensa que nosaltres tenim informació de primera mà i una cosa que sempre he criticat és que a vegades els batlles i batleses som els darrers que ens enteram en aquesta cadena. És a dir, en el final dilluns en parlàvem en el grup de WhatsApp que tenim, els diferents batlles, a menys si en el final era cert allò que sortia per premsa, que pareixia que a Balears el toc de queda passava a les 12 i ningú en tenia idea i ja s'estava publicant en el boletín oficial. A vegades falta molta comunicació entre les institucions de damunt nosaltres, sigui Consell, Govern o Estat, amb els diferents municipis. I penso que no és tan difícil, que hi ha gent que podia fer aquestes funcions i que en teoria cobra per fer aquestes funcions. Batlle, parlarem de coses molt guapes, del Castell de l'Aró, de diferents temes que feien en el municipi, però si vol, ja que hem parlat d'aquesta situació actual, parlem-nos en temes de mesures anti-Covid, per dir d'alguna manera, com han anat les que havíeu aplicat, quines estàu aplicant i com us plantegeu el que pugui ser a partir d'ara, que és una incertesa total, ja ho sé, però com ho estàu planificant? Nosaltres en el municipi el que hem intentat fer és informar sempre de primera mà i sempre que hem tingut informació certa de qualsevol mesura que se canviava. No informàvem quan només hi havia especulacions o ja hi havia alguna imatge de memes que circulaven des del compte oficial, sinó quan estava publicat algun bolletí, perquè si no estàs creant més desinformació i més caos. A part d'intentar informar, hem intentat que les mesures se puguin complir i aplicar al nostre municipi. Evidentment, els recursos que tenim són els que tenim. I, per exemple, si parlam de vigilància de policia local, a la majoria de torns nosaltres només podem tenir un agent de guàrdia, i si parlam d'altres mesures de neteja sí que hem incrementat els serveis de neteja i hem contractat més personal de neteja per poder atendre a tots els nostres edificis públics. I a partir d'aquí, sobretot, molta pedagogia i demanar als ciutadans, als alaroners, les alaroneres i els que ens visiten, que intentem entre tots complir, perquè allò que faci jo pot perjudicar 3 o 4 persones que m'envolten o els que me pugui veure o trobar, perquè qualsevol cosa que em faci pot afectar més d'una persona. Batlle, anem a parlar d'altres qüestions, si t'apareix. No sé què te vas trobar quan vas començar a la batlia, ara en el juny passat, més o menys que va fer un any, que ja ets el batlle del teu poble, ja coneixies l'administració del teu ajuntament, perquè ja estaves a l'oposició, ja duies un temps, si no me'l record, i ja coneixies un poc el funcionament. Què te vas trobar? Has pogut fer coses, a mi m'has comentat també en privat, Montse, ara lo important és mantenir el que tenim, cuidar-ho i millorar el que puguem. De qualque manera, parlem un poc de la teva feina. Efectivament, nosaltres, l'equip que m'acompanya i jo, ens presentàvem a les eleccions i la majoria havien conegut l'Ajuntament, havíem estat per aquí dins alguns anys, algun mes i algun manco, i d'altres eren nous. En el meu cas, jo duia dins l'Ajuntament des de l'any 2011, jo de l'any 2011 al 2015 vaig ser regidor de l'equip de govern, vaig dur les àrees de cultura i joventut, perquè era lògic que era el més jove de l'equip de govern,
i posteriorment vaig estar 4 anys a l'oposició, per tant he pogut agafar un bagatge i conèixer un poc les realitats que hi havia a l'Ajuntament, tant d'un costat com a l'altre. A la vegada estar a l'oposició m'ha permès conèixer tots aquells moviments que hi havia dins l'Ajuntament. Els documents que entraven i sortien jo els podia veure i a la vegada podies entendre un poc com anava l'Ajuntament en aquell moment. Per tant, sorpreses n'hi ha hagut poques. Sempre n'hi ha alguna, no pots estar mai al 100% al dia del que passa a l'Ajuntament com el nostre, que ja no és tan petit i tampoc és tan gran com algunes ciutats o pobles que tenim a les illes. I si xerram de lo que hem pogut fer aquests mesos, nosaltres ja a eleccions ho dèiem, que una cosa principal i primordial per nosaltres era el manteniment. Era tenir les coses al dia i intentar que les coses que tenim no se mos espenyin, perquè en el final fer una cosa és una geniada i és arreplegar 100.000 euros, 200.000 euros i fer-la. Però allò més complicat és mantenir-la. I els ajuntaments a vegades ens hem embarcat en obres faraòniques que després som incapaços de mantenir o de tenir actives, perquè, per exemple, per tenir teatres, auditoris, Casal de Cultura, els has d'omplir llavors de programació. Per tant, quan t'he de mantenir, no només parlaven de manteniments i d'arreglar coses, sinó en el cas dels edificis de mantenir-los vius i amb activitat. I això ha estat bàsicament amb allò que ens hem centrat. I a la vegada hem començat a posar fil a l'agulla en els 3 grans projectes que nosaltres presentàvem, que era arribar a la construcció en centre de dia, i a hores d'ara ja estaven el Consell de Mallorca amb un conveni que hem signat està redactant el projecte de construcció i esperem que el govern el mos pugui finançar. Poder arribar a tenir un petit tanatori en condicions, que això sí que és el que està amb un poc més en fora, però plantejam una nova concessió dels serveis funeraris en la qual podríem treure alguna cosa en aquest sentit i millorar el tema de l'aparcament del nostre municipi, que si tot va bé, dins l'any que ve, si al final el finançament ens ho permet, podríem intentar començar a tirar endavant un projecte d'aparcament a Blanques o en Penyaflor. Molt petitó, només en 30 i pocs aparcaments, però al final cada petita passa, cada predeta suma. Sense cap dubte ni una. Parlem-ho, ja que dèiem ara també Castell. T'he comentat el tema del Castell, el tema de l'adquisició i també el camí de cap en el Castell, que hi ha un restaurant enmig i tot això, i que m'apareix que hi ha embossos fins i tot. No? Jo record fa molt d'any que hi anava i, bueno, no és que hi hagués embossos, però hi començaven a anar molt d'alemanys i molta gent de per aquí. Un tipus de gent que li agrada, gràcies a Déu, li agrada anar a la serra, estar propet, però, clar, no sé si el camí està condicionat. Parlem-ho, què penseu fer amb això? Efectivament, ens trobam que des d'aquest principi de mes d'octubre tenim la pujada en el Castell saturada cada cap de setmana i els dies festius, com el dia 12 d'octubre d'aquest mes, va ser un poc bastant dificultós pujar allà dalt i pensem que pot crear molt de problemes de seguretat, perquè només aquest mes d'octubre ha hagut de pujar, o hem hagut de treure de la zona del Castell una persona amb helicòpter, han hagut de pujar 2 ambulàncies, ha hagut de pujar protecció civil per una persona que s'havia desorientat i perdut, i han pujat 2 grues a treure vehicles que havien quedat allà enrocats o el que sigui. Per tant, què demanem, sobretot a la gent que pugi en el Castell, que ho faci, que el turisme o que el passejar és molt bon en aquests moments, però que ho facin seny, demanant que no aparquin a les curves, que no aparquin en els llocs que no estiguin regulats. És a dir, nosaltres tenim poden deixar els vehicles en els aparcaments del poble o els poden deixar en els aparcaments del restaurant Verger, que és que comentaves, o del Pla d'Espauet, però en cap cas en el camí. Tenim en compte que és un camí molt estret i quan se creuen 2 vehicles, si no tenen un poc per reconèixer, és impossible seguir. I si se munten algunes petites caravanes, perquè hi ha gent que va més lenta i que va amb més precaució per camí d'aquests, perquè no està basats o pel que sigui, aquests llocs per poder retirar portells o curves més amples són molt importants per garantir la circulació. I si estacionant de forma incorrecta en aquests espais, ens trobem que el camí se satura. No només se satura i és un empip o haver d'estar una estona esperant, sinó que podem tenir problemes de seguretat. Si hem d'accedir vehicles d'emergència, ambulància, policia, el que sigui, no podrien accedir-hi, no hi ha altre accés. Per tant, voldríem conscienciar la gent que no mos deixar el vehicle de qualsevol manera en aquell camí. Clar, però va... Això pel que comentava. No, i ara parlarem del tema de l'adquisició, però t'ho vull demanar una cosa. S'ha incrementat de llavors ençà que vares acompanyar en Fernando Simón, que va anar a fer unes escenes, unes gravacions, tu m'ho vas contar, i en Fernando Simón, que no, amb aquest altre que l'acompanya, en Calleja, d'aquest programa que se va emetre per Telecinco, un gran èxit d'audiència. Clar, això va posar a nivell
nacional damunt el mapa el teu municipi, el Castell de l'Aró. Tot això pot haver suposat també una publicitat, posaré cometes, no? Gratuïta, però que ara té unes conseqüències. Efectivament, pot estar relacionat, però nosaltres no ho lligam de forma directa, perquè nosaltres ja teníem clar que això passaria. De fet, en el mes d'agost, a una reunió de Batles i Batleses, jo ja li vaig demanar a la presidenta del govern, Francina Armengol, que se comencessin a pensar en mesures per la saturació que tindrien els espais naturals. Mostràvem en un moment que la gent que sortia de festa i el 100 de mà curava la festa, ara mateix, el dematí està bastant serè perquè no ha sortit de festa. Aquella gent que anava de fires, de mercats, de mostres gastronòmiques, no hi pot anar. Aquella gent que tenia celebracions familiars i que ja muntaven un dematí a la finca, o a cal tio, o a cal un cosí, o a cal un amic, o allà on fos, ara mateix mostraven en les trobades molt limitades. Per tant, a la vegada, les institucions i les administracions sanitàries recomanen l'aire lliure, l'esport, estar enmig de la natura. Per tant, teníem tots els elements perquè això passés. I, a més, és indicatiu que això no només passa en el terme de l'Aró. Això tenim constància que està passant a municipis com Campanet, amb les temes de Fonts Ufanes, com a Santa Maria, amb la Vall de Coa Negra, com a la zona de la Foradada i els miradors de la Serra Tramuntana, com també en el municipi d'Escorc, que tan paradigmàtic i d'on surten tantes excursions. Per tant, és un problema que tenim i és un problema que se podria solucionar amb un poc de regulació i de personal, però tornem amb el mateix. No tenim mitjans, perquè no tenim policies locals d'abastament, perquè el govern autonòmic fa més de 4 anys que no treu cap ni un curs de formació de policies locals. I és molt guapo enviar cartes en els batlles de que traguem protecció civil i que traguem policies locals en el carrer, però no podem treure allò que no tenim. Val, te volia demanar una cosa, no te vull ocupar massa més. T'encat sopat? Has sopat ja? Encara no he sopat. Veus, ni tu ni en Bernat, que he entrevistat abans, un jove empresari, així que jo no vull que me digueu Montse, encara no he sopat i estic aquí, que he tornat de l'Ajuntament a fer feina. A part de bromes. Te vull demanar per centre de dia, que està en marxa, te vull demanar també per desembossament que intentes que hi hagi a l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament, que també és molt important que sigui fluida aquesta administració, abans en parlàvem, i evidentment per enganxar, si vol, primer de tot, la de l'adquisició del castell. Val-la, conta'm com està el tema. Sí. Si anant tancant amb el tema castell, nosaltres el que sempre havíem defensat és intentar començar a restaurar aquestes restes, aquests vestigis històrics que tenim a dalt del cim dels Puigs de l'Aró. Hem de tenir en compte que aquestes murades són públiques, són propietat de l'Estat. Qui hagi governat a l'Estat, ho hagi fet el meu partit o un altre partit, mai ningú des de Madrid ha tingut el sant coratge de destinar ni un euro a arreglar aquestes murades, pensant que és un tema que ja hem de dir basta, de forma clara i llampant, i per aquí volem anar. Però a part d'això, mos crida l'atenció que aquest estiu, quan tota l'excusa de la pandèmia, s'hagi hagut de retirar la partida pressupostària que hi havia destinada per comprar el Castell de l'Aró, quan s'han mantingut altres partides per adquirir o per realitzar altres actuacions semblants amb l'impost de turisme sostenible. Estem bastant tristos per aquesta decisió, pensaven que era un projecte interessant perquè combinava tot allò que l'impost de turisme sostenible deia que havia de fer. Combinava la cultura, el patrimoni, el medi ambient i el turisme de fora de temporada. Ara bé, el govern va prioritzar altres projectes que també els considera superimportants, la Serra Tramuntana i espais naturals, i va tirar enrere aquest. Ara, per molt que s'hagi tirat enrere els projectes d'adquisició de la resta de finca, ja que les murades són públiques, allò que sí que reclamam i seguirem reclamant a la delegada del govern, la senyora Ina Calvo, és que mos pugui rebre per poder explicar-li el nostre problema i perquè l'Estat s'impliqui una mica, perquè ni tan sols no inverteix, sinó que tampoc permeten al Consell de Mallorca que hi pugui invertir. Si arribàs a fer una sessió al Consell de Mallorca d'aquestes murades, tenim el compromís de les directius de patrimoni i de medi ambient del Consell de Mallorca que hi destinarien alguna partida, que aniríem arreglant cosetes, fent algunes petites col·laboracions amb l'Ajuntament. L'Ajuntament també hi podria portar alguna partida econòmica, però mentrestant estigui a Madrid aturat, aquest bé, evidentment, per Madrid no representa res, però crec que per els alaronets i molt de mallorquins pot representar o representa bastant. És el nostre valor, és un indret preciós. Centre de dia. Deuen estar contents els teus companys de poble, els teus habitants. Home, jo penso que podrem estar contents quan haguem posat la primera pedra i això ja vagi en van.
La veritat és que és una necessitat per al nostre municipi i som un dels pocs municipis que tenen més de 5.000 habitants que encara no tenen aquest servei. Avui en dia, amb aquesta població que tenim de cada vegada més envellida i que les persones joves que tenim cura d'aquests majors hem de partir a fer feina, necessitam sí o sí d'aquest servei. Tot aquest tema de les tasques que duen a terme els centres de dia, les residències, els habitatges tutelats, s'ha vist molt en la pandèmia, han sortit molt a la flor aquesta feina, però penso que és molt important que aquests serveis estiguin en marxa. En el cas del nostre Ajuntament, el que hem aconseguit ja és tenir l'espai per poder construir aquest centre. Tenim un solar a dins el nucli urbà que està considerat urbanitzable, per tant que no tindrà problemes urbanístics, com a vegades sí que tenen alguns projectes que volen tirar en marxa l'administració, en els quals volem construir el centre de dia i també en un futur podré dur les oficines de serveis socials, que ara mateix aquí dins l'edifici de l'Ajuntament estan un poc massa són massa petites, estan encabuts dintre dels despatxets i a vegades no hi caben. I per tant creiem que això serà un projecte molt interessant. En principi hem tingut la col·laboració oberta de la Conselleria d'Afers Socials i la seva consellera Fina Santiago s'ha implicat directament en el projecte i esperem que compleixi la seva paraula i que ho pugui ficar dins els pressuposts de l'any 2021 de la comunitat i que l'any 2021 puguem començar realment a construir, a tenir una màquina ja que pugui fer els fonaments i poder posar algun dia la darrera pedra d'aquest centre de dia. Fes-nos, com que tenim contacte directe, tu i jo, fem-ho saber, si veus que no compleix la paraula la consellera, perquè hi ha coses que no entenen de la seva gestió i ens agradarà afegir a la llista de coses que, no ella només, en Miquel Mir, un altre que també seguim això, no entenem aquest desequilibri sense gestió dins el govern d'Anna Francina Armengol. Veiem en Negaruela que s'ho ha currat dit d'una manera col·loquial, veiem altres consellers i en canvi veiem d'altres que hi ha com un desequilibri. Posta, ens apuntam una cosa més a la llista a prendre nota, ja que cobra de tot nosaltres també aquesta senyora. Parla-mos de... Insisteix, jo sempre ho dic en directe i t'ho dic a tu ara. Quan en Llorenç en privat podem parlar i és en Llorenç per allò, i fa anys que ens coneixem, però en Llorenç és també aquí fa de polític i ell també rep una percepció pública. I aquí, quan nosaltres parlam de conselleres o del bala a l'Aró, sempre teníem el dret de demanar-li has complit en la teva paraula? Perquè en Llorenç és el primer conscienciat, el que no fa molt d'anys, el primer conscienciat, i ell és el primer que espera que compleixin en la paraula els polítics que estan ara en el govern en responsabilitat. No te vull ocupar més temps, que llavors, si no, me renyaran perquè teva perquè no has pogut sopar d'hora. Però, tema d'urbanisme, ja per acabar, l'àrea d'urbanisme. Què passa? Que és que està embossada de bon de boca? Bé, nosaltres quan vam arribar a l'Ajuntament, era també de les coses que havíem repetit durant campanya, era que intentaríem desembossar l'àrea d'urbanisme. Ens vam trobar amb una àrea que tenia més de 50 expedients, prop de 60 expedients aturats. Això un municipi com el nostre són molt. Si multipliquéssim per la població que té Palma, que al final són prop de mig milió, no vull saber quants expedients serien aturats, i això representen feina pels constructors, però no només feina pels constructors, que a vegades les veiem i les criminalitzem, sinó feina per constructors, per pintors, per llanterners, per fontaners, per material de construcció, per les empreses que produeixen aquests materials. Pensam que era molt important posar en marxa aquesta àrea. De fet, el que vàrem fer l'any passat va ser fitxar un segon arquitecte per poder desembossar i treure les llicències d'una forma més diligent i no haver de fer esperar 4, 5, 6 mesos, un any per obtenir una llicència. De 8 mesos en el govern perquè hi ha llicències Bernat Llorenç, que ara pensàvem en Bernat, que és empresari, també un dia havíem parlat de coses, però de 8 mesos per una llicència que com que ha de passar. L'Ajuntament és el final que deis sí o no, jo ho entenc, però tu saps que ha de passar per algunes diferents administracions o conselleries i la de recursos hídrics, que és la de Mir, per exemple, allà està. Sí, ara han contractat dos funcionaris més, jo confio que ajudi una mica el tema, però hi ha molta gent, ferrers, decoradors, guixaires, tot el que implica una empresa temporal per d'un davant d'un projecte, que sí, que s'ha de controlar on se fa, que s'ha de dur tot ben duit, però escolta, que estem amb molta gent que necessita menjar, que ha d'haver una agilització de l'administració, pot ser una miqueta en el ritme de lo que és l'empresa privada, o molt morirem de fam. És igual, aquesta administració pública que Llorenç, que no ho fa,
El que passarà és que a casa seva, o tots són funcionaris, no parlo dels funcionaris de tots en general, evidentment, però ara parlaré del conseller. El conseller no és ell, segurament a casa seva no tots són consellers, no tots són empleats públics. Segur que a casa seva, o per seu voltant, té persones que fan feina al sector privat. I potser el que hem de fer, Miquel, hauríem de fer un poc de feina, menys sigil·lis de la teva conselleria. No ho sé, saps què passa? Que tenc amics, Batlle, que ho estan passant molt malament. I m'empreny. Tu ara no me veus perquè me'l veuràs gravat, però les meves expressions d'emprenyat a la mallorquina, perquè tinc molt d'amics que tenen negocis que no tornaran a obrir. De fet, te diré una cosa, jo abans, llavors posaré un testimoni, perquè Madrid és un desastre, els autocars i tot això, hi ha gent plorant que tenien un negoci amb un parell de germans que hauran de tancar. Llavors posaré l'àudio d'un testimoni, ho dic perquè, d'acord en el tema sanitari, però alerta, hi ha d'haver, com a mínim, una conclusió i com ho diria, perquè ens entenguem, no és no fer-ho, és definició, i ara no anar canviant constantment i confondre la gent, que és el que dèiem abans, perquè si no tindrem més problemes dels que ja tenim i tindrem d'aquí uns mesos. Llavors, perdona'm, però estic molt emprenyat, i d'aquí una estona, d'aquí a uns minuts, en què van tu, tenc un debat d'això, en el telèfon obert, perquè la gent pugui dir el que pensi. Endavant. No, i xerràvem d'això, que en el nostre cas les llicències ara s'informen entre 3 setmanes i 6 setmanes, per tant xerram de com a màxim un mes i mig, depèn de l'acumulació que tenim d'enrere, i com a prest tardam 3 setmanetes. La veritat és que mos agradaria dir que fos més ràpid, però encara no hem pogut arribar a ser més ràpids, però sí que hi ha expedients que segueixen quedant damunt la taula per cadès, Joan, perquè depenen d'altres institucions, perquè tenen afectació per carreteres, afectació per recursos hídrics, per xoc, per port, xarxa natura, el que sigui, i això és el que retrassa molt més segons quins expedients. Però al Manco nosaltres estem tranquils perquè hem complit, perquè els hem passat el nostre informe a temps, sigui favorable o desfavorable. Molts d'ells tenen alguna petita cosa a haver de modificar, però se subsanen i en pot temps es tornem a informar. Pensant que això era molt important posar-ho en marxa per això, perquè al final un municipi com el nostre té les seves 4 petites empreses, els seus bars, restaurants i forns, i tampoc té un teixit empresarial i comercial molt més gran. Per tant, el Manco, que la gent que fa feina, que és emprenedora dins del nostre municipi, que pogués mantenir-se de forma digna. Llorenç, mira la càmera, no miris allà on te veus. Ara, exacte. Perquè la comunicació directa mirant en els ulls arriba. I ara jo te demano la pregunta més important de l'entrevista per acabar. De què s'operàs ara? No sé de què s'operé, perquè no he estat perquè no estem tot el dia i possiblement de lo que trobi, de lo que m'hagin deixat, del que sigui. El que t'hagin deixat. Que vagi molt bé, que sopis a gust, que passis una bona velada. Gràcies de veres per sempre estar al nostre costat, per ser-hi i per ser una persona tan accessible. Fa anys, avui, i estic segur que quan siguis un polític d'aquests joves que ara pujau, vos deixin entrar, vos deixin renovar si és necessari, vos deixin fer feina amb la nova manera que avui aquesta societat necessita, siguis sempre, com sempre ha estat en nosaltres. Gràcies, de veres, Llorenç, gràcies. Gràcies a vosaltres per obrir la finestra i, Joan, de moment el meu lloc és aquí, en Barcelonès i dins l'Ajuntament. Ja saps què pens. Abraçada forta. Gràcies, Batlle. Bona nit. Adéu, bona nit.